Albert Tort, entrenador personal, i avui us vull ensenyar un circuit de 5 exercicis que podeu fer a casa, molt senzill, que heu de fer seguit, perquè la idea és treballar a nivell cardíac i pulmonar, que ens costi una miqueta, i la idea seria fer doncs, aquests 5 exercicis, uns 30-45 segons cada exercici, o al voltant d'unes 30 repeticions, perquè seran exercicis amb moviments bastant dinàmics. Intenteu fer 4-5 voltes si podeu, si no com a mínim 2 o 3. Val? Jo us ensenyaré com es fa una volta sencera i després vosaltres ho repetireu. Abans de començar, recordeu, sempre escalfar una miqueta, mobilitat articular, turmells, genolls, maluc, braços, una mica al cap, i després ja ens posem amb els exercicis. Comencem. Primer exercici. Aquí, i puja genolls. Més ràpid que puguem. Podeu posar les mans com a referència, jo comptaré fins a 30, més o menys. Recte, sempre apretant una mica el melic, abdominals. Segon exercici, talons a tocar darrere, o saltant o aquí. El mateix que amb el primer exercici el podeu fer saltant, si aneu bé. Si no hi ha problemes als genolls, ho podeu fer saltant, però per evitar l'impacte ho fem a aquest ritme. Tercer exercici, aquí. La variant una mica més intensa, o saltant, podria ser aquesta. Però amb aquesta ja em sembla bé. Quart exercici, baixem cames, esquena recta i aquí, desplaçaments esquerra, dreta, esquerra, dreta, l'esquena més recta possible i les cames flexionades per que treballin, val? Són exercicis que, com que al principi, ens ajudaran molt a millorar a nivell no només muscular, sinó també cardíac i pulmonar. Aquí, o aquí, si costa molt, més a poc i menys ajupits. Però ja seria a baix, cul a baix, enrere, com si ens juguéssim a seure en una cadira, esquena recta i aquí. I passaríem al cinquè exercici, que seria cops de puny. Ens posem cames paral·leles, cop de puny, baix una miqueta i l'altre. I aquí, faig un cop de puny, baixo una miqueta i estiro l'altre. Un ocupa l'espai de l'altre, però sempre piquem al mateix lloc. Centre, com si poguéssim donar-li a la cara d'algú. I aquí, si anem bé, augmentem la velocitat. Aquí podríem fer 30, però 30 amb cada braç, eh? 60, perquè són moviments molt ràpids. Com estem una mica flexionades, recordeu, per tant panxa. Molt bé, i aquí teníem els 5 exercicis que us deia. Ho intentem de fer el més seguit possible, podeu descansar 10 o 15 segons entre exercicis, si costa molt, i després anar fent voltes, 4 o 5 voltes, si us costa molt, amb un parell o 3 ja n'hi ha prou. I al final, si podeu, doncs, feu una mica estiraments. D'acord? Doncs vinga, fins al proper vídeo.